Bé, bon dia a tothom. El caso la una, tranquils, vull dir que anem bé de temps. De fet, de veritat, ja el vaig casar ahir. Avui fem la comèdia, aquelles coses que es fan a davant de la família i dels amics. Avui és un dia feliç per la ciutat, és un dia d'il·lusió. Cristóbal, Déu-n'hi-do, han passat 6 anys i mig. Han passat 6 anys i mig, ha fet una referència a la Sílvia, doncs a l'any 2018, des de diversos llocs de l'Ajuntament, des de diverses àrees, es va detectar aquesta necessitat. Teníem una colla de joves, nois i noies, doncs, que per diferents motius, per motius molt diferents, quedaven fora del sistema educatiu, no acabaven d'encaixar amb tot allò que el departament lògicament té, la formació professional, els instituts, les escoles, els PFIs, els IFES, que tenim molts recursos en aquesta ciutat, però ens en faltava un més per a aquells joves que no acabaven d'encaixar. Vam muntar una reunió al maig del 2018, vam fer una reunió a l'arxiu, vam convidar a tothom que d'una manera o altra participava en la formació i l'educació d'aquests joves, vam plantejar el repte, i el que es va acordar en aquell moment va ser que demanaríem a una empresa especialitzada en mirar en altres països com s'ha afrontat aquest repte o en altres ciutats, doncs, que ens donés possibles models, possibles solucions. No va caldre completar l'encàrrec perquè al cap d'un parell de mesos, era l'estiu, recordo, vas venir, Cristóbal, i em vas dir: tinc 69 anys, en aquest moment s'està consumant el meu relleu al capdavant de la Fageda, com a projecte empresarial, com a projecte social, però encara en queden forces com per assumir un altre repte. Jo penso que encara puc aportar alguna cosa més en aquesta ciutat i en aquesta comarca que tant m'ha donat i on tant he donat jo, i m'agradaria ajudar aquests joves. I aquí va començar l'aventura de Noima. Teníem pocs referents d'escoles de segones oportunitats, n'hi havia poquíssimes, hi havia la del Llindar, que la Sílvia l'ha anomenat en un moment i que ens ha servit de referent. Ens hi vam posar en contacte, fins i tot vam signar un conveni d'assessorament, d'acompanyament, i vam començar a dissenyar el que havia de ser aquesta escola que avui posem en funcionament com a edifici, però que ja fa 2 anys i mig que està en funcionament i que ja ha atès aproximadament a 250 joves. Amb dues idees força. La idea força que ha acompanyat sempre en el projecte de la Fageda, que és que el treball dignifica, el treball dona una oportunitat a les persones, ordena les vides, els hi dona sentit, t'aixeques una hora, te'n vas a treballar, acabes la feina, tens uns ingressos, pots desenvolupar el teu projecte personal de vida. Aquesta era una idea força que ens acompanyava des del primer moment, que la traslladàvem, en aquest cas de la Fageda, doncs la traslladàvem en aquesta escola. I una altra idea força que és molt important i que normalment veig a la Teia, des d'aquí a la Teia Fàbrega, la fem servir sobretot en l'àmbit de la dependència amb la gent gran, que és el de l'autonomia. És a dir, nosaltres el que estem treballant en aquesta escola és per l'autonomia d'aquests joves. Quan parlem d'autonomia, parlem de que es responsabilitzin de les seves accions, aprofitin les oportunitats que se'ls hi dona, reflexionin sobre quins són els seus interessos particulars com a persones, pensin què volen canviar de les seves vides per ser millors, per donar-los sentit, per tenir projecte de vida en definitiva, tenir aquesta oportunitat, tenir autonomia i aprofitar-la. L'autonomia és entrenable. L'autonomia, amb un acompanyament professional, es pot entrenar. L'autonomia implica millora progressiva. Hi ha un pedagog que va dir que tu pots acompanyar el cavall al riu perquè begui, però el cavall finalment quan arriba allà al riu s'ha d'ajupir, ha de beure i ha de buscar ell directament l'aigua. Això és una mica el que intentem fer des d'aquí. Han estat 250 joves els que pràcticament han passat dispersos en diferents llocs de la ciutat, amb aules que aprofitàvem i que ara per fi els podrem tenir tots aquí junts. Però al final són xifres, és a dir, el que sí que us puc dir és que has donat unes quantes xifres, tant s'han inserit ja a l'empresa, tant s'han incorporat altra vegada en altres recursos educatius. El més impressionant de tots, i això ho fa molt bé l'Àngel, el que actualment dirigeix aquest projecte, i l'Anna també, és quan et presenten alguns d'aquests joves, te'ls ensenyen, et diuen el nom i els hi demanes a aquests joves quina és la seva experiència vital. T'expliquen la seva arribada a la ciutat, t'expliquen què tenien, t'expliquen què han fet, que van provar amb una empresa, que van provar amb una altra, que ara han trobat una feina i tot plegat. Totes aquestes dades estadístiques és en el moment que cobren sentit, és en el moment que tenen que realment et sents realitzat i veus
això que estem fent val la pena. Jo avui estic content perquè han passat 6 anys i mig des de que ho vam començar a dissenyar, amb molt poques referències, ara ja és una realitat, ara sabem què necessitem, hi ha aquests vasos comunicants entre els joves que arriben a un lloc i es traslladen a un altre, que continuen els estudis, alguns ja s'insereixen en el món laboral, i res, escolta, que aquí estem i estem començant una cosa, amb un nou espai, que a més això ho vam tenir claríssim des del principi, aquesta formació l'hem de donar en un espai dignificat perquè aquests joves entenguin des del primer dia la importància que els hi donem, i això ho tenim aquí. Has fet els agraïments, però jo ho sento molt, el tornaré a repetir alguns, un agraïment immens a les monges de la Providència, durant gairebé 200 anys van estar aquí ensenyant, fent escola, treballant per la ciutat. En el moment que la comunitat es va quedar petita, van donar aquest edifici a la ciutat, demanant només, posant la condició de que es destinés a usos socials o educatius, i així ho hem fet. Donar també les gràcies al Bisbat de Girona, perquè estem aprofitant una part de l'edifici que no pertanyia a la comunitat de les monges de la Providència, sinó al Bisbat, i també ens l'han cedit per tenir més espais, per tenir més aules. A la Fundació Llobet i Nicolau, que ja vau creure en aquesta ciutat l'any 2009, quan vau rehabilitar el Mas Alcacés per convertir-lo en una residència per persones que treballaven 30 places o 23 places, ara no recordo quantes eren, però que ha fet un servei extraordinari a la ciutat, a un munt de professionals, aquí sí que m'hi perderia, professionals i tècnics que us hi heu deixat la pell, has fet servir aquesta expressió perquè això prosperés. A empreses particulars heu de saber que a part de la inversió que ens ha permès la donació de la Fundació Llobet i Nicolau, hi ha hagut moltes empreses que ens han donat els llums, que ens han donat els sanitaris, que ens han donat unes rajoles, que ens han donat uns tancaments. Això ha estat així, fins i tot donacions particulars. També les gràcies als partits polítics que tenen representació a l'Ajuntament, que al primer moment titubejant una mica d'allò de dir, bueno, però què és això exactament, quina mena de projecte és, però recordo el PSC, Esquerra Republicana, que finalment vau votar a favor de que prosperés aquest projecte, a un munt d'institucions que hi participeu, Miquel Noguer, des de la Diputació, la Generalitat que a més ara amb aquestes aules preparades ja podrem optar ajudes del SOC, també del Departament d'Educació. Segur que em deixo gent, però voldria acabar amb un agraïment final per vosaltres, la Fageda, que teniu aquest compromís amb la comarca, un compromís social infinit, que l'heu tornat a repetir, que us dono les gràcies en nom de la ciutat, en nom de la comarca, i ara entre tots hem de fer que això avanci, funcioni, i donem la resposta que aquests joves, les oportunitats que aquests joves necessiten. Moltíssimes gràcies per ser aquí i fins la propera.